El Vallès Oriental ha estat tradicionalment un territori on la vinya ha estat força present. Una de les operacions més importants en aquest conreu és l'esporga o poda dels ceps. Precisament aquest dijous, els camps de Can Carol de la Garriga han comptat amb la presència d'una cinquantena de productors i professionals que han rebut nocions pràctiques de quina és la millor tècnica per tractar els ceps. La jornada, organitzada pel Departament d'Agricultura, també ha comptat amb una part teòrica on s'ha explicat el nou règim d'autoritzacions que substitueix el règim de drets de vinya i que pretén assegurar un creixement ordenat de les plantacions fins a l'any 2030.